Bon dia, benvinguts a Andorra, el país dels Pirineus. Avui hem vingut a pujar això que teniu darrere, el Coma Pedrosa, el punt més alt d'Andorra. Havien de ser 3, havia de venir en Martin, que és un noi suec, que està intentant fer el repte impossible de pujar al punt més alt de cada país del món. Però, el dia abans d'agafar l'avió per venir, es va lesionar, es va torçar el turmell fent rocòdrom, li desitgem una ràpida recuperació. Però bueno, hem decidit venir nosaltres igualment, ascensió invernal. Quan dic invernal ho diré entre cometes perquè com podeu veure no hi ha massa neu. Però bueno, el plan és aquest. Vinc amb l'Albert, l'operador de càmera, i farem nit al refugi Pla de l'Estany, que està aquí tirant a la dreta, i demà al matí, ben d'hora, pujarem al Coma Pedrosa i baixarem. Aquest és el plan. Hi ha poca neu, però bueno, igualment venim equipats amb piolet, crampons, tota la història. L'únic que tinc és el sac d'estiu. A veure si aguanta, perquè aquesta nit marcava menys 4 graus, però bueno, ja veurem. Bueno, petit tour per al refugi Pla de l'Estany. Si heu estat a Andorra, és igual que tots els refugis lliures d'Andorra. Aquí tenim les motxilles, aquí les lliteres sense matalàs, i n'hi ha 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Hi ha una llar de foc, el plànol d'Andorra. Mira, perquè us ubiqueu, estem aquí. I aquí està el Coma Pedrosa. No els sé assenyalar, però per aquí. I una cosa que està molt bé, refugi Pla de l'Estany, és que aquestes són les vistes de fora. Molt maco, eh? Bueno, això es diu Pla de l'Estany, però en realitat no hi ha estany, és això que... Bueno, en fi. I una cosa que està molt bé és que hi ha aquí aquesta espècie de cobert on hi ha fusta i si vols pots fer foc. Potser després fem un foc, ja veurem. L'objectiu de demà està molt a prop, la veritat, però la pujada són 900 metres de desnivell positiu. Ens aixecarem ben d'hora per trobar la neu en bones condicions. Avui sopem menjars deshidratats fets per mi. Teniu un vídeo al canal de com fer els vostres propis menjars deshidratats. Doncs ara res, s'ha de bullir aigua i ficar-la aquí dintre amb molt de compte de no cremar-se. Una mica més per sobre del menjar, fas una mica així, per remoure una mica. Mira, he passat una mica d'aigua i tot, diré. Bé, després traiem si sobra no sobra. Primer un i després l'altre. I, si no teniu pinça, ara s'ha d'estar uns 15-20 minuts així reposant perquè s'hidrati. Jo faig un truco que és amb la navalla
doncs faig una mica de pinça amb l'olor aquest d'ampolles. I així es queda més o menys cremat. Ja està. Bueno, aquí dormirem. Ens hi fiquem ja. De moment estem bé, jo crec que no passarem fred. Demà al matí potser sí, però jo crec que aquí dintre estarem bé. Ja us ho diré. Bona nit. Bon dia. Bon dia, ja estem recollint. Són les 6:27. He preparat aquí una mica de cafè, amb llet en pols, cafè soluble, un gofre guarríssim, i tot a la meva tassa que em va regalar el senyor Ramon del GR11. Fantàstic. A veure, he dormit més o menys bé. Sí que és veritat que a primera hora del matí m'ha pillat una mica de fred, però bueno, bastant bé. Dintre el refugi augmenta bastant la temperatura. He sortit a fora i no fa vent, que és l'important. Comença a clarejar i primer trobar-se una mica complicat ja. Hem de decidir si anar per la dreta o per l'esquerra. Hem decidit anar per l'esquerra perquè aquí hi ha massa aigua, tal, grimpades. Llavors, doncs anem per aquí i, això sí, ens haurem de ficar els grampons ja. Potser hauríem d'haver creuat el riu i després posar-nos els grampons, ara hi penso. Venim d'allà i anem fins allà. Comença a sortir el sol al Coma Pedrosa. Pujar així sense que la neu s'enfonsi, la veritat és que és bastant genial, no sé fins quan durarà. Hi ha alguns trams que sí que hi ha força neu, mireu. Aquí, per exemple, mira, com ens enfonsem. La veritat és que, si no t'enfonses, això és bastant més fàcil de pujar ara a l'hivern que a l'estiu. Brutal paisatge. S'aprecia, no? S'aprecia que hem de pujar per aquí. No sé si s'aprecia la pendent, és bastant alta. I aquesta serà la part més dura de la travessa d'avui, fins allà dalt. Bueno, primer, allà a la dreta, al mig, és el forat del mal hivern, i després ja l'ascensió al pic. Ja estem a mitja pujada, gairebé. Tema allaus, us estareu preguntant. Vam mirar-ho ahir, i el butlletí de llaus d'Andorra, que és bastant exhaustiu, deia 0 perill de llaus. Bueno, mai hi ha 0, però perill, rotllo, està en color verd, no? Que és el menys perill, zona 1. Llavors, bueno, doncs, en principi no hem de patir per això, no? Ens en fiarem. T'has subscrit ja? Encara no t'has subscrit? Doncs subscriu-te, va, que no costa res, i així ens donem suport entre nosaltres, la comunitat catalana. Bueno, ja queda poquet, eh? Això és el majestuós circ. Aquí tenim el pic de Ballau, Coma Pedrosa, i allà
el coll que hem de pujar. Això a l'estiu és bastant delicat. Bueno, a l'hivern suposo que també, perquè és una tartera que rellisca molt i és delicadet. Però bueno, jo crec que amb els crampons està ben bé. Venim d'allà. En realitat ens hem equivocat una mica de camí perquè hauríem d'haver pujat per aquí baix. I hem pujat per l'altra banda i hem hagut de travessar aquesta zona de terreny mixt i hem fet per aquí per no baixar i tornar a pujar i perdre altura. Però bueno, bé, portem una bona estona ja, quasi les 10. Mitja pujada del coll, tros bastant delicat, aquí. Bastant delicat, si et rellisques te'n vas cap avall i complicat parar-se aquí. Això sí, preciós, preciós. Uau! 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 Brutal. Allà tenim la portella de Ballau, que no és aquesta o aquella, que és per on creu el GR11, on vaig passar pel GR11 l'any passat. I allò és un estany que no recordo com es diu, però que és un estany que hi ha aigua, saps? I està gelat. Genial, Deien que hi havia poca neu, però bueno, a veure, déu-n'hi-do. Com ha arribat. Ostres, Visca, una bona pallissa. déu-n'hi-do. Ai, mareta. Que heu pujat de Vinsal? No, Bueno, hem dormit al refugi. refugi Pla de l'Estany, el que està allà. Sí, un refugi lliure. Mireu, allà, la pica d'Estats. El? Ah, sou els que he vingut d'allà. És que hem vist l'altre i hem dit. Allà tenim la Neto. On? Allà hi havia un... Allà està la Neto. Que pujava des del Vinsal. I això sí que Pic de Salòria, guapíssim. I aquí, pues res, com a Pedrosa. Punt més alt d'Andorra. Aconseguit. Bueno, doncs anem baixant. Ha fet un dia fantàstic. Sentiu alguna cosa? No hi ha res de vent. Temperatura perfecta. Hem tingut molta sort. Algun dia se m'escaparà. Un dia deixaré de tenir aquesta sort, però bueno. De moment bé. Moltes gràcies per veure el vídeo. Us deixo el canal del Martin a la descripció. I fins la propera. Iuhu! Tobogant!